Bon dia, soc en Josep Maria de la família Picona, d'Olot. Bé, jo en aquests moments estic treballant a Barcelona, que és on em va sortir la feina, però bé, tinc una arrel, diguem-ne, emocional en tota aquesta zona d'aquí de la Garrotxa, en concret amb aquesta finca del Milà. Al costat meu està el Jalifa, que és el masover de la nostra finca des de fa ara 9 anys. La casa és una casa del segle XVII, es va construir al 1640 per un senyor, el propietari d'aquesta casa es deia Antoni Vilar, i per això aquesta finca es diu el Vilar. Això és en quant a la casa i els terrenys al voltant de la casa. Posteriorment, en aquesta finca inicial, s'hi han anat afegint tota una sèrie de detalls i de finques, no?, que hi havia als voltants. Una d'aquestes és la que ens trobem, amb diferents noms, Mas Lleopard, etc. I ara tot forma una unitat que va des de la casa fins a cap de tot de la serra, que és la Serra de les Lleixeres. Va des dels 550 metres sobre el nivell del mar cap als 800. Diguem-ne que hi ha un desnivell d'uns 350-400 metres. I la meva família, el meu besavi, va comprar aquesta finca fa uns 120 anys, 130, entre 130 i 120 anys, i des d'aleshores ençà sempre aquesta finca ha format part del patrimoni familiar. Per una banda, l'objectiu de preservar, que ja des de fa temps tenim un conveni amb Selmans, preservar tota la part forestal d'aquesta finca que té o tindrà un cert valor, no només paisatgístic, sinó també un valor ecològic. Aquests boscos des de fa 60 anys els tallen i no es van tallar tots fa 60 anys. Per tant, pensem que aquest bosc, mica en mica, anirà esdevenint un bosc madur. Llavors, emmarquem l'actuació dins d'aquest acord de custòdia que tenim amb Selmans des de fa bastants anys. I dins d'aquest acord de custòdia sí que és veritat que ens interessa recuperar una sèrie de feixes o de petites parcel·les que antigament havien estat conreades fins als anys 60, i amb l'arribada del desenvolupisme i de la industrialització, etc., doncs es va entrar en una agricultura molt més industrial, molt més extensiva, i aquests petits trossos doncs van quedar van quedar totalment en desús, no? I l'objectiu d'aquest projecte és recuperar aquests espais perquè puguem tenir un espai productiu, podem netejar aquests boscos, podem fer també prevenció d'incendis en base a la crisi o emergència climàtica que ja tenim aquí sobre, no? I una mica també donar mitjans de vida, no?, a les persones autòctones que viuen aquí des de fa molts anys, i per tant ja es poden dir que són persones d'aquí. I després, permeteu-me que faci una petita digressió així una mica filosòfica, no?, però sí que pensem en un món en el que és un món cada vegada més nihilista, que no es dona importància a l'ésser de les coses, no?, doncs el fet de poder gaudir, poder compartir amb les persones l'ésser, no?, d'aquests arbres, d'aquesta natura, de tot això que se'ns ha posat aquí a la disposició nostra, doncs ens sembla que també, com a objectiu a llarg termini, és un objectiu que per nosaltres és molt important. Aquesta visió social, aquesta visió mediambiental, aquesta visió més personal, aquesta visió més romàntica, no?, que tenim les famílies que provenim d'aquesta regió de Catalunya, no?, que de petits ens han fet estimar la terra, ens han ensenyat, no?, els valors de lo petit,
de la petita planta, no? De l'ombra, dels flexos del sol, de la natura morta també, no? Doncs tots aquests valors també tenen aquest component romàntic, no? I tot això, si barreges romanticisme amb medi ambient, amb aquesta cosa més filosòfica, amb la qüestió familiar, amb el respecte a la natura, amb poder donar mitjans de vida, i doncs tot això fa un projecte que realment és un projecte, pensem que és global i que és molt bonic. En Khalifa Saidi és una persona que ja porta experiència amb tots els temes ramaders i agraris, sobretot ramaders, des de la seva infantesa, no? Quan va estar vivint allà on va néixer, a la part nord del Rif, de la regió del Rif, allà al Marroc, i bueno, una vegada arribat aquí, doncs amb ell sempre és una persona que gaudeix molt, no? No només és cansar, sinó que a més li agrada estar aquí, gaudeix de la natura. Per ell representa un espai d'obertura personal, no? D'obertura aguantant. I per això, a través d'un conegut, doncs el van contactar i des de fa 9 anys està portant tot el tema de la ramaderia d'aquesta finca. Fins ara hem estat portant uns camps, però ara voldríem fer una evolució una mica endavant. I ell té experiència amb tot el que és fauna caprina, no? Cabres i ovelles, no? És possible que s'hagi de demanar algun tipus de suport a alguna institució, alguna administració perquè pugui ajudar, o fins i tot nosaltres a treballar des d'un aspecte més de generar alguna prestació de serveis, no? Una prestació de serveis, no sé si de caràcter més d'alimentació o més de caràcter sociocultural, de socioeducatiu, no ho sé, això ho hem de reflexionar. Sí que és veritat que has posat el dit a la llaga, en el sentit que no tenim un pla d'empresa fet, i possiblement això ho hauríem d'haver treballat inicialment. Però, bueno, quan això estigui fet i quan ell comenci a posar les ovelles i les cabres, mica en mica anirem construint. Ara el que estem fent és en una fase molt inicial, molt incipient, estem posant les bases per recuperar aquests espais, per veure realment si els xais i les ovelles poden estar aquí, si les cabres poden estar aquí, per veure que realment això sigui viable, i en el moment que veiem que s'han posat les bases, que les bases són reals, doncs aleshores podrem passar a fer un pas més, diguem-ne, cap a una economia una mica més productiva. Doncs, una mica, en base al que estàvem parlant ara, el fet que el Hanifa sigui una persona que hagi fet els aprenentatges en un clima molt més àrid, tot i que era un clima de muntanya, però era un clima més sec que el que teníem fins ara aquí, i aquesta evolució que nosaltres estem fent, no? Jo diria malauradament, cap a un clima més sec, doncs això fa que tota aquesta experiència, no? Aquests artalls que té, es pugui emprar d'una manera molt favorable per fer aquest desenvolupament d'aquesta finca. Perquè jo aquí el que voldria dir és que no volem fer un desenvolupament industrial d'això. No, això el que ha de ser és artesanal. Petites explotacions, persones que portin petites coses, no grans explotacions, grans coses. Jo crec que aquest model és un model que ja no el critico, perquè en realitat cal anar feina a la gent, però és un model molt extensiu, és un model que eixuga les fonts, és un model de nosaltres, per exemple, l'aqüífer, que nosaltres hem tingut des de sempre aquí, amb les explotacions extensives que hi ha a la zona
has agafat tota l'aigua i l'han deixat eixut, i per tant, fins i tot ells mateixos s'han hagut de connectar a la xarxa pública, no? perquè han eixugat l'aqüífer històric que hi havia a la zona, no? I això són coses, són elements que van apareixent, nosaltres en principi no hem estat bel·ligerants en aquest tema, però sí que pensem que en el futur s'ha de preservar aquests aqüífers. Això l'administració té una tasca molt important a fer. S'han de donar beneficis fiscals perquè finques com aquesta puguin tenir suports, si no de rebre diners, almenys de no haver de sufragar, no? a l'administració, i aquesta explotació que hi pugui haver aquí ha de ser una explotació petita, ha de ser una explotació artesanal, ha de ser una explotació, diguem-ne, adaptada a la nova situació ecosistèmica que es vagi creant en el nostre país. D'aquí la importància de tenir una persona com el Khalifa que ens porta, ens ajuda a veure les coses, ens ajuda a fer els plantejaments des de la petita acció, no des de la gran acció industrial de posar aquí uns grans dipòsits d'aigua i fer arribar l'aigua. No, des de la petita acció, des de la recollida de l'aigua pluvial, amb totes aquests marges que tenim aquí, des de tot aquest punt de vista, fer aquestes petites accions que el que faran és que aquesta explotació sigui sostenible. Nosaltres som una família que està compromesa amb els boscos de la nostra finca, però no és d'ara, sinó de fa molts anys enrere. Ja des dels anys 90 no hem volgut fer tales, no hem volgut tallar el bosc d'una manera salvatge. Hem pogut fer una petita neteja, però nosaltres des de sempre estimem els arbres, estimem el bosc i pensem que això, a l'estil britànic, pensem que hem de ser un país de petites reserves privades de bosc. Això vagi per endavant. Després, els anys del 2014, 2015, 2016, no recordo en aquests moments bé la data, es va signar un acord de custòdia amb Selvans per poder preservar aquests boscos. I com a part d'aquest acord de custòdia ja el poder estar amb l'assessorament de Selvans per poder fer la gestió no només dels boscos, sinó de tota la finca. I aleshores, com a, diguem-ne, concreció d'aquest acord que tenim amb Selvans, hem entrat amb aquest pla de recuperació d'aquests espais per poder fer sostenible també tota la part de la reserva privada de boscos que hem constituït, que vam constituir, que volem que continuï existint. I el fet de poder fer aquestes neteges, de poder posar el tancat elèctric, de poder pintar amb el Khalifa perquè pugui venir a posar aquí els seus ramats, tot això crea aquest ecosistema que volem que sigui sostenible per si mateix, amb el suport de Selvans i amb el suport també i el consentiment de la propietat. Hi hauria molts condicionaments, molts factors. D'entrada jo li diria que no tingués una mirada economicista de les coses. Això per començar. Perquè tampoc traurà grans quantitats. És a dir, per una mica menys, el saldo global serà infinitament positiu. Potser no traurà 3.000 euros, però sí que guanyarà en qualitat de vida, guanyarà en preservació del medi ambient, guanyarà amb resiliència en base a la nova situació ecològica que vindrà, guanyarà amb
amb un projecte ètic i mediambiental, guanyarà amb molts factors també emocionals, no només econòmics. No només ens hem de moure per criteris econòmics, també ens hem de moure per criteris més filosòfics, més emocionals, més socials, de donar mitjans de vida a les persones, de poder aconseguir un desenvolupament sostenible i que tots formem part d'aquest ecosistema, d'aquest desenvolupament. Per tant, jo li diria que no es deixi vendre la moto del benefici a curt termini i que pensi una mica més a 20-30 anys vista com serà la naturalesa, com serà el medi ambient, com serà el clima, com això pot repercutir en les següents generacions. Els propietaris com nosaltres, que som gent que estimem la terra, que estimem la finca, però que per qüestions de la vida, per la història de la humanitat, ens hem hagut de dedicar a altres coses, el que necessitem molt d'una entitat com Selvens és suport i consell. Suport i consell. O sigui, coneixement i companyia. Coneixement i companyia. Això són les dues coses bàsiques que nosaltres necessitem de Selvens, no? Coneixement, doncs, d'un equip de persones, d'experts, que saben com gestionar un bosc, que coneixen molt bé les espècies, que són persones que estan ficades en aquest món, diguem-ne, científic, fins i tot tecnològic, diria, no? Per poder implementar aquest tipus de projectes i, per una part, pal·liar una mica la sensació de solitud que els propietaris tenim, i sobretot forestals, que els que no volem entrar dins de la dinàmica de fer explotació forestal, tenim una sensació d'un cert abandonament. Sobretot, potser des dels últims 5 o 6 anys o 7 anys, potser això està començant a canviar, però històricament hem tingut una sensació d'abandonament total per les institucions, no? I aquesta funció, diguem-ne, d'acompanyament és molt important, que Selvens la pugui fer als propietaris, i crec que és un dels elements que pot fer que el propietari també decanti la balança cap a un tipus de projecte vers l'altre tipus més industrial i extensiu. No? Per tant, tornant a la pregunta anterior que em fèieu, no? És a dir, què li diries a un propietari? Li diria a un propietari que es deixés assessorar, que parlés amb els experts, que no mirés, que també pensi que ell com a propietari es farà gran, que algun dia potser els seus fills o els seus hereus no tindran la vocació que tindrà ell, i que potser algun dia una entitat com Selvens al costat d'aquesta persona doncs pot ser una entitat molt valuosa, no només per la finca, sinó també perquè ell o ella, com a propietària, se sentirà acompanyat d'aquestes persones que hauran acompanyat tot el procés de la finca. I això és una cosa molt valuosa. Avui en dia, que només mirem el rendiment del curt termini, hem de pensar que hem de també començar a tenir una mirada més global de la vida en la seva globalitat, no tan enfocats a una cosa material i concreta al curt termini. Bàsicament, un suport de preservació de l'entorn. És a dir, si no ens volen ajudar, però almenys ens donen suport en la preservació de l'entorn, per exemple, amb el tema dels aqüífers, que havíem parlat anteriorment, jo crec que ja seria un pas molt endavant. El suport que rebem de Selvens també és important que el puguem rebre de les administracions locals i regionals o regionals i nacionals i estatals, no? És a dir, en aquest sentit, estic ficant l'Ajuntament, Parc Natural,
la delegació a Girona les delegacions a Girona de la Generalitat, el govern de l'Estat i fins i tot també suport de la Unió Europea, com és el que tenim en aquests moments. Aprofito per donar les gràcies d'aquesta iniciativa, que aquesta iniciativa es diu Just Forest, a la Fundació Biodiversitat, que gràcies a ella i gràcies a Selmans, que ens ha posat en contacte en el marc d'aquest projecte, hem pogut accedir a aquesta petita part dels fons Next Generation de resiliència que la Unió Europea ha concedit a l'estat espanyol per poder fer actuacions d'impacte sostenibles i això és el que volem fer aquí, no? Una actuació d'impacte, un impacte ecològic, un impacte social, un impacte local i sostenible en el temps, que sigui sostenible no només econòmicament perquè aquesta petita explotació artesanal pugui continuar endavant, sinó que poder fer sostenible els boscs, l'engonal de carboni que això suposa per la nostra societat, pel compliment dels compromisos que Espanya té amb la Unió Europea del percentatge de bosc protegit i d'engonal de carboni, d'emissions de CO2, etc. Per tant, pensem que és un projecte, en aquest sentit, és molt bonic, perquè uneix la part mediambiental amb la part econòmica i social, amb la part també, diguem-ne, dels compromisos que pot tenir l'estat espanyol amb la Unió Europea.